Passem al punt 4, i la moció de suport al referèndum al procés constituent i als ens locals i electes investigats per processos de docents al nostre país. Bàsicament, és la petició que va fer, o probablement no diferent, la voluntat de, des del món local dels ajuntaments de Catalunya, dels 947 ajuntaments, donar suport a la resolució que va fer el Parlament de Catalunya el dia 6 d'octubre del 2016 de convocar un referèndum vinculant com a tal al setembre del 2017. I em demana als ajuntaments que donin suport a aquesta resolució i, per tant, bàsicament l'objectiu és manifestar el suport dels ajuntaments de Riudecanyes a la resolució del Parlament del 6 d'octubre demanant fer un referèndum vinculat sobre la independència com a molt al setembre del 2017, col·laborar amb l'organització del debat sobre el procés constituent, que és important, perquè és un destacar que hem de continuar treballant individualment a través de la societat civil, l'ANC, Òmnium i altres entitats, d'informar la ciutadania de què és el que es vol fer al setembre. Ens hem d'informar quina és l'utilitat de la independència, perquè hi ha molta gent que això encara no ho té clar, i crec que som capaços de tots plegats d'arribar a molta més gent de que la Catalunya necessita fer un pas clar, que és anar cap a la independència, si vol dignitat cap a les seves persones. I que és el que hem de fer més comunicació, i ara ho fem. I per últim punt, posar el recolzament als ajuntaments electes investigats per la justícia i ha promogut el 9N i, evidentment, refusar qualsevol implicació de la justícia en un tema que és evidentment polític i no votar les mans de la justícia per parar un dret cívic i lliure de la ciutadania de Catalunya. I vam transmetre això, condemnar també la politització de la justícia espanyola i voldríem comunicar a la Generalitat, el representant del Parlament i de l'AMI, aquesta cosa que ve d'estar més comentaris? No, només una pregunta. Quan el punt 3 diu mostrar suport als càrrecs electes imputats als ajuntaments investigats, de quina manera es preveu fer això? O hi ha alguna previst? No, de moment no ens ho hem concretat. Tot just diumenge passat hi havia un acte de Barcelona per fer això. I la sorpresa és que la representació va ser minsa pel que fa a l'Ajuntament de Riudecanyes i més encara quan una setmana després s'aprova una moció de suport als electes imputats i ajuntaments imputats i on diu el punt 3 mostrar suport en aquest tema. A més, les coses no mostren només en el motiu. Per tant, per desgràcia, les persones, quan es veuen els regidors, que ho deixen molt bé, però la gent té alguna cosa prevista. El que faci falta farem. Aquell dia no va ser possible, perquè hi ha diferents gens, ni la Maite, ni el Joan, ni cap de nosaltres no vam poder anar, per diferents motius, no per res, perquè si hem de demostrar que hi ha l'Ajuntament de Riudecanyes, ho demostrem sobradament i ens impliquem. Per tant, si aquell dia personalment va ser diagonari, no hi poder anar, per diferents motius, un tema de salut. Ara, el que faci falta farem, si ens hem d'anar el que faci falta. No faci falta i tinc clar que la independència no ens ho donaran en un dia que anem a no sé on. Això han de ser les moderacions. Però farem el que el Parlament i la Universitat ens demani sense cap mena de dubte. Més comentaris? Passar a la votació. Abstencions? Vots en contra? Vots a favor? Doncs s'aprova. Passarem al ple.